La prodigiosa diversitat de boscos que hi ha a la nostra terra no sols és una important reserva biològica, sinó que ens forneix una àmplia varietat de matèries primeres. La fusta, amb les seves variadíssimes aplicacions, la llenya, el suro, la resina, els fruits silvestres, les plantes medicinals. Aquests recursos ens han acompanyat al llarg dels temps i ens han ajudat a progressar com a poble. La nostra història no es pot comprendre sense la riquesa forestal. Tanmateix, de vegades hem oblidat la importància dels boscos i ens n'hem desfet sense miraments. Fa 2000 anys, l'historiador grec Estrabó deia que a Ibèria un esquirol pot anar sense dificultat saltant d'arbre en arbre, des dels Pirineus fins a Gibraltar. Avui dia, l'esquirol es trobaria amb un paisatge molt desarborat. En els segles XIII i XIV, de gran expansió de la corona catalano-aragonesa per la Mediterrània, desaparegueren extenses regions boscoses per fornir de vaixells la nostra flota, llavors una de les més poderoses d'Europa. Durant els segles XVI i XVII, per erradicar el bandolerisme que s'emparava en les boscúries, es cremaven sovint els boscos per on passava un camí de trànsit important. Novament, als segles XVIII i XIX, s'incrementà la construcció naval a causa de l'intens comerç del nostre litoral amb les colònies d'ultramar, amb la consegüent devastació dels boscos. D'altra banda, l'expansió desmesurada de l'agricultura que tingué lloc en aquests mateixos segles provocà l'arrasament de moltes boscúries per convertir-les en camps de conreu i vinyes. Els boscos que restaven eren sotmesos a l'explotació, sovint abusiva, del carboneig. El creixement de les ciutats, durant els segles XIX i XX, va deixar sense boscos els entorns urbans. Modernament, els nostres boscos han estat trossejats per vies fèrries, carreteres, autopistes, línies d'alta tensió i han estat ocupats per urbanitzacions i segones residències que encara s'estenen arreu de manera imparable. Recentment s'hi han sumat els camps de golf i les pistes d'esquí. Allí on es construeix i s'asfalta, el bosc desapareix per sempre. En els darrers anys, i en part a causa de la pressió urbana, s'han incrementat els incendis forestals arreu dels països catalans, sobretot a la zona mediterrània, que és la més seca i poblada, però també a la muntanya mitjana. L'incendi deixa el sòl despullat i les pluges poden arrossegar grans masses de terra. Així, el sòl perd qualitat i es retarda la regeneració dels boscos. És obvi, doncs, que la bona salut d'un poble depèn de l'equilibri entre l'home i la naturalesa. Si aquest equilibri es trenca, el país emmalalteix. Certament que per desenvolupar-se necessita el progrés de la indústria, de l'agricultura i dels serveis, però guardant sempre l'harmonia amb l'entorn natural. Cal, doncs, millorar l'educació medioambiental, ampliar els espais protegits i frenar l'ocupació indiscriminada del bosc. Les infraestructures que siguin imprescindibles per millorar la qualitat de vida han de ser respectuoses amb la natura que la circumda i integrar-s'hi. Des de fa uns anys, als països catalans s'ha començat a aplicar la silvicultura, ciència que estudia les tècniques de l'aprofitament sostenible de la riquesa forestal. I, afortunadament, la importància del nostre patrimoni forestal comença a ser reconeguda per la llei. Per això, encara que el 80% dels boscos són de propietat privada, estan sotmesos a un control per part de l'administració
que vetlla per la seva conservació i la correcta explotació dels béns que ens aporten. Malgrat tot, tant a casa nostra com arreu, continua la desforestació i la pressió humana sobre l'entorn natural és cada vegada més forta. Només podrà aturar-la el profund convenciment per part de la societat d'aquest principi. Un país necessita el bosc per viure. De la bona salut del seu patrimoni natural en dependrà la seva vitalitat, el benestar dels seus habitants i la supervivència de les futures generacions. Com digué l'escriptor i polític aragonès Joaquín Costa, la pàtria no és la roca pelada, sinó la terra bastida. No està en el desert, sinó en l'oasi.